I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Dos detinguts en el cas del crim de Rafael Cofer. Detingut un home de 66 anys com a presumpt autor de sis incendis provocats en els voltants de la marxal de Gandia. Marxa, la transformació del Port de Gandia que comptarà amb 30 milions d'euros d'inversió. La setmana passada es va publicar en el Boletí Oficial de l'Estat la delimitació d'espais i usos portuaris, una acció que obri el camí a totes aquestes inversions que transformaran el Port de Gandia. La zona nàutica, amb una inversió de 8 milions d'euros de adjudicada en el últim Consell de Administració, los 16 de IEO, los 6 milions d'euros de, de los tinglados, tot el plan d'inversions que hemos puesto en marcha suma 30 milions d'euros de d'inversions de en el port. I això és es important, és es estratègic per a nosaltres i jo crec que sienta les bases per a un impuls dels eh, usos comercials del port però també dels espais no comercials que són esos que passen a ser eh, de l'ús i disfrute de les ciutats. Así... L'Ajuntament de Gandia i l'autoritat portuària de València han signat un conveni amb el qual es fixa el model d'integració port-ciutat. El Consistori gestionarà espais com el moll dels Borges o la Llotja También la Escollera Norte, pero a la cual se establecerá un protocolo de actuación de abertura y tanqueamiento durante el temporales. Yo creo que es un ejemplo de cómo, si se trabaja desde la leal colaboración institucional, pues se llega a buen puerto. Lucharemos por lo mejor para el puerto de Gandía, que sin duda será también lo mejor para la ciudad de Gandía. Precisamente sobre el Club Nautic, la presidenta de la Autoridad Portuaria de Valencia, marcha o asegurad que se avanzará en la Segua Posada, Marcha con Mes Pronte Millor. Estamos trabajando, no depende solo de nosotros, depende que todas las partes presenten los proyectos, nosotros los aprobemos. Es una tramitación administrativa que está más reglada y vamos a seguir estrictamente el, lo que establece la legislación vigente al respecto. Iremos a la mayor edad posible, obviamente. La recerca avançava i s'estava tancant el cèrcol sobre l'autor o autors del crim d'una dona de 65 anys a Rafael Cofer, que es produïa este cap de setmana. I finalment, avui, a mitjan matí, s'han produït dues detencions. En concret, la Guàrdia Civil ha detingut a dos homes de 44 i 46 anys de nacionalitat espanyola com a presumptes autors de l'homicidi. Després de la detenció s'ha posat a estos individus a la disposició del xusgat d'instrucció número 3 de Gandia que porta la causa. La policia local de Gandia ha donat caça al presumpte piròman que durant diverses jornades s'ha mantingut en estat d'alerta a les forces de seguretat i que tot apunta com a responsable de sis focs que s'enregistraven en diversos punts situats en els voltants de la marxa de Gandia. I per a procedir a la seva detenció ha estat fonamental l'ús d'un dron de vigilància de la policia local, que registrava, gràcies a la seva càmera, el precís moment en què aquest home de 66 anys, veí del grau, pegava foc a un canyar, amb el mateix modus operandi que els anteriors incendis. En la prèvia del Dia del Treballador, 1 de maig, els secretaris comarcals de sindicats UGT i Comissions Obreres, Raül Rosselló i Andrés Bermejo, respectivament, s'han passat avui per Telesafor. Els representants de tots dos sindicats han donat compte de que este primer de maig centrarà les seues reivindicacions en la plena ocupació, la millora de salaris i la reducció efectiva de la jornada laboral. Tant Rosselló com Bermejo han instat a continuar avançant en la millora de la legislació laboral, protegint el contracte de treball i repartint els marxes empresarials. Tots dos sindicalistes també han tingut paraules respecte a la necessitat de millorar el marc regulador de l'ocupació futura, amb especial atenció a la digitalització i la intel·ligència artificial. I l'Estatut del Treball en aquests moments ha quedat desfasat en molts àmbits perquè, lògicament, quan es va fer i posteriorment en les reformes eh, que ha tingut, aquestes coses que en comentes no existien, no existia la intel·ligència eh, artificial. L'hostaleria ha de tenir una cosa clara, si els treballadors, molts dels treballadors que no fan 39 hores, ni fan 40, ni fan 45 i 50, aquesta marca que tenen que fer-ne 36 hores o 37 hores per conveni, possiblement això crearia molts més llocs de, de feina i damunt de més qualitat. Gandia preveu un 85% d'ocupació hotelera per a aquest pont de maig. És per això que des del Departament de Turisme ha preparat una àmplia programació d'oci entre l'1 i el 5 de maig a la platja, pensada per a tots els públics amb activitats esportives i culturals. Per als més menús, el dimecres i el diumenge podran gaudir d'una fireta i d'un minigolf el divendres. El dissabte coincidim amb la celebració del Dia Internacional de la Dansa. La zona de la Ducal acollirà a les d'Anaguares una actuació de les diferents escoles de ball de la ciutat. I allí puga gaudir d'aquest Dia Mundial de la Dansa on han participat totes les escoles de la ciutat, que sempre tan implicades eh, estan en aquests temes de donar visibilitat a totes aquestes disciplines que ells fan eh, diàriament i que treballen. Moltes vegades no sabem la pròpia oferta que tenim i anem a dur a aquesta oferta a primera línia de la platja. Frutas Amador patrocina els esports. El primer niunits pel bàsquet Gandia ja coneix quins seran els rivals de forma definitiva per a la fase d'ascens a la Lliga Le Plata que disputa el conjunt Gandia en la seva pròpia ciutat, al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, del 9 al 12 de maig. Els que ja estaven clars des d'un inici, el Jaén Paraíso Interior Futbol Sala Baloncesto que arriba amb 18 victòries i 6 derrotes, 2.139 punts a favor, 1.818 en contra. Tres jugadors són la clau d'este equip Vasinel Elotmani, un escolta que ha anotat 16 punts per per partit i 13 de valoració. El alero David Melero amb 11 encontres per partit, 13 de valoració i 5 rebots per encontre o Juan Miguel Molina, que és un ala pivot amb 11 punts per encontre, 21 de valoració de mitja, 493 en total, i 10 rebots per partit. Una autèntica bèstia. Per part del conjunt català, el Mataró-Parc Boet, 19 victòries, 7 derrotes, 2.065 punts a favor, 1.959 tan sols en contra. I Manol Martínez Elarero amb 10 punts per encontre, 10,5 de valoració i Sis rebots experiència amb la Le Plata, és el màxim anotador del conjunt català, seguit pel pivot Antonio Ruiz amb 9 punts per encontre i 10,5 de valoració. I per part de l'últim equip en arribar com és el Club Bàsquet Tormes de Salamanca que arriba amb 23 victòries i 3 derrotes, 2141 punts a favor i 1755 en contra, els jugadors més destacats són Marc Etor, un ala-pivot que ha anotat 12 punts per encontre 14 de valoració i 8 rebots per partit seguidament d'Alexander Akinwall un base amb 11 punts per encontre 12 de valoració 54 assistències en total més 3 per partit així com George Salomon un aler que va arribar a meitat de temporada anotant 14 punts per partit i 14 de valoració, encara que s'ha de tindre molt en compte també a McCarthy, a Felizor o a Paniagua. Per part del conjunt andià sabem que arriben 23 victòries i una derrota, 2.136 punts a favor i on està la gran diferència és en la defensa. Tan sols 1.552 punts en contra. Molta diferència respecte als rivals que tindrà en esta fase d'ascens, recorden, del 9 al 12 de maig en el pavelló municipal de Gandia. Fruta amador ha patrocinat els esports. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pables un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa on ha patrocinat este informatiu.